benvinguts a Línia Blava Divendres. Avui hem de parlar de pesca perquè els pescadors d'arrossegament i palangre han iniciat una veda biològica que s'allargarà la primera fins al 5 d'abril. És per això que avui saludem en Jaume Carnicer, patró major de la Confraria de Pescadors de Veranova. Què tal? Bona tarda. Una veda biològica, no?, per regenerar les espècies. Sí, són unes mesures que ja fa molts anys que es prenen. Sí que podria dir aquí que antigament érem els mateixos pescadors que fèiem aquestes aturades sense cap tipus d'incentiu per part dels departaments o dels ministeris, però ara, en aquestes èpoques que estem, ens venen marcades directament des del ministeri i ens marquen quines són les èpoques que hem d'aturar. I ara mateix tenim aquests dos sectors, palangre i arrossegament, aturats fins a l'abril. L'arrossegament engegarà el 5 d'abril. Vosaltres, els pescadors, veieu aquesta aturada biològica com a necessària, no? Sí, sí, sí. Hem de ser conscients que, a part de l'impacte que tingui la pesca al medi, hi ha moltes més altres variables que interactuen amb tot això. Però, tot i així, nosaltres hem de posar el nostre petit granet per deixar que el medi tingui aquesta regeneració o ajudar-los a que tingui aquesta regeneració, que per si ja fan. Però nosaltres hem d'estar d'acord amb aquest tipus d'aturades. Una altra cosa és el temps d'aturada, si és el que creiem correcte o no, o les temporades, però que entenem que s'han de prendre una sèrie de mesures i que passen precisament per donar-li aquest extra al medi que el necessita, i més amb les temporades que estem. I en el cas d'aquestes dues vedes, d'arrossegament i de palangre, creieu que són correctes els temps? Sí, no t'hauria de dir pas que no. A la de palangre els hi ve marcat, fins a l'abril tenen aquests 3 mesos d'aturada. Ells tenen un funcionament diferent, que això sí que ara és el que possiblement podríem explicar que ha canviat molt en aquests 4 anys, no? Que és, depenent del sector o depenent de l'art de pesca, jo quan parlo de sector és, sembla que tots siguem pescadors, però hi ha diferents modalitats i cada modalitat té unes normatives. El palangre, per exemple, de superfície, que és el que estan aturats, ells tenen una quota o tags que s'anomenen anuals, tenen una quantitat de tonelades que poden pescar, i ells han d'autogestionar-se quan capturen les diferents espècies que tenen autoritzades. En el nostre cas, amb les embarcacions d'arrossegaments, dic amb el nostre perquè el CEO, el tenir una barca d'arrossegament, potser sempre penso que és el meu sector, però en el cas de l'arrossegament, el que tenim són uns dies d'esforç pesquer, unes jornades de pesca anuals. Tu tens tantes jornades i has d'aprendre a gestionar-te aquestes jornades durant la resta de l'any. Ens donaran uns dies, que ja més o menys ens els van avançant. Els primers anys la cosa anava molt malament, però ara últimament ens avisen cada vegada amb més temps per poder-t'ho gestionar, i durant la resta de l'any hem de gestionar aquests 130-140 dies de mitjana que té una barca. S'ha de gestionar aquests dies durant la resta de l'any. Lògicament, intentes que els mesos d'estiu siguin els que puguis treballar amb més tranquil·litat, i si pots reservar-te algú de cara a les èpoques de Nadal, que és quan molts dels productes que agafa aquest sector tenen un valor, si més no, ja no dic que sigui molt alt, però sí que mantenen una línia de poca fluctuació al mercat, que això és el que també interessa, tenir una línia que estigui molt recta. Clar, en aquestes vedes d'arrossegament i de palangre, en què ho notarà, per exemple, les persones que vagin a la peixateria a comprar el peix, quines espècies no trobaran? A veure, com us podeu imaginar, a les peixateries del mercat, per exemple, molts dels peixaters que tenim al mercat, si aquests sectors no van a pescar, no és que diguem, doncs no venim peix. Què passa? Hi ha altres llotges properes, en aquest cas la llotja de Tarragona, a la qual molts es desplacen, en lloc de fer la compra dels productes d'aquí, es desplacen a Tarragona i miren de recuperar aquelles espècies que ara mateix, per l'aturada, a Vilanova no pots trobar, que això és una altra de les coses que a vegades fem, no? Intentem que, per no deixar desabastits els mercats, cada confraria o diferents confraries, sobretot per províncies, tinguem aquest repartiment. Nosaltres parem primer, després pararà tota la zona de Tarragona. Girona i Barcelona anem bastant junts, vull dir, ara mateix buscar gamba de Palamós o Vilanova no cal que la busquis ni la preguntis, perquè estem tant Palamós com Vilanova, estem aturats de veda, i pots trobar gamba de Tarragona, pots trobar gamba de l'Ametlla de Mar, però precisament Vilanova i Palamós no hi ha aquesta possibilitat, perquè les barques no les capturen, que és amb aquest mitjà amb el que es captura la gamba vermella. Per tant, no totes les confraries paren, com dius. No, en el cas del palangre de superfície funciona diferent. Aquí sí que tot el
dels palangres de superfície de tot el Mediterrani estan tots aturats, no, el Mediterrani espanyol, perdó, no confonguem amb els francesos i amb els italians, però sí els que són tots espanyols, que depenent del Ministeri, aquests estan ara mateix tots aturats. Hi ha vedes que depenent del calador funcionen en conjunt, hi ha vedes que et donen aquest marge de dir, bueno, pues, feu-ho escalonat per no deixar aquest desabastiment als mercats, que també és important, perquè molt de la, sabem que molt del consum doncs, directament és per les persones que tenim properes a les localitats i m'intentes que no quedi desabastit. I ara mateix doncs, molts es desplacen a Tarragona, compren el poc que s'està venent a la tarda a Vilanova i la resta doncs, miren de suple, bueno, ho supleixen amb les compres a Tarragona, que bàsicament moltes vegades pesquem molt a prop una barca de l'altra. Per què, per exemple, l'arrossegament funciona per confraries i en canvi el palangre és a nivell, és en l'àmbit general de tot Espanya? Doncs mira, això passa precisament amb el palangre i aquest any ha passat també amb la pesca d'encerclament, que ja han fet la seva aturada, perquè es fan una aturada així, normalment la fan cap a final d'any o agafant final d'any i principi d'any. La pesca d'encerclament i la pesca de palangre té una cosa que es diu caladero único nacional, vull dir, aquestes embarcacions no han d'entrar i sortir cada dia del mateix port. Poden anar, i posaré un exemple, si volguessin anar a pescar a Cartagena, una barca d'encerclament de Vilanova se'n pot anar a pescar a Alacant o a Cartagena, que no té cap tipus de problema, al ser aquest tipus de calador que queda unificat a tot aquest espai del Mediterrani. La pesca d'arrossegament, la pesca de tresmall o la pesca, de, per exemple, dels arts menors o la que s'efectua aquí a Vilanova amb el pop, són embarcacions que han d'entrar i sortir cada dia del mateix moll. Llavors no tens, jo no tinc la possibilitat d'anar a pescar a Alacant i tornar en un dia. Llavors ja queda tot centralitzat que pesques en una zona més propera. Si tens calador únic, com són aquests casos, et pots bellugar amb tot el calador que té el Mediterrani, en aquest cas espanyol. Per tant, el palangre, què trobaríem? Quin tipus de peix? El palangre el identificareu molt ràpid, amb, bàsicament amb la tonyina o l'emperador peix espasa, que és la mateixa espècie. Aquesta dos són les espècies objectiu d'aquest tipus de pesca, però bueno, aquí també doncs, hi ha el bonito o la tonyina clara, que també se l'anomena, bacores, tipus de túnids. S'anomena palangre de superfície precisament per això, perquè és un tipus de palangre que es pesca en superfície. Es mira de, doncs, el peix que està molt a prop de la superfície i les captures que tu realitzes són d'aquest tipus de túnids o d'aquest tipus de peixos que la gent té molt identificat, vull dir, la tonyina vermella i el peix espasa, em sembla que és dels pocs peixos que pràcticament coneix tothom a tot arreu. No? Una miqueta? Sí, és així. També, cada any que hi ha aturades de veda, hi ha problemes, o us trobeu amb problemes, els pescadors, no sé, burocràtics, podríem dir... De tot tipus, de però tot tipus. Sobretot quan arriben les aturades, i més si són molt a principi d'any, a vegades ens trobem doncs, de que les redaccions d'aquestes aturades, saps que tindràs que parar el dia, però precisament doncs, aquests documents el Ministeri encara no te'ls ha avançat, no ha sortit el Reial Decret que et marqui que tu del dia, en aquest cas Vilanova, del dia 26 de gener fins al 5 d'abril, tindràs aquesta aturada. Fins que aquest Reial Decret no surt, tu no pots demanar doncs, que els treballadors, com que amb aquest tipus d'aturades tan llargues, el que acostumen a tenir és un contracte fix i discontinu, passen a l'atur, necessites tenir aquesta documentació i tu no pots fer tota la documentació en un dia o dos. I sempre demanem que nosaltres sempre anem a remolc de l'administració. Cosa que quan és al revés, l'administració en tu t'apreta, et diu, si t'ha de demanar que facis algun tipus de gestió burocràtica, en dos dies en tens prou, però ells, en canvi, en tu no et donen el marge que tu demanes. I això moltes vegades xoca entre el que són les empreses i el que és l'administració pública. En aquest cas, parlo directament del Ministeri de Madrid, d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, que aquests dies està tenint molta problemàtica amb moltes altres coses. S'han acostumat a carregar-nos una miqueta de burocràcia i això és una de les coses que ara hem sentit molt aquests dies amb tot el tema dels agricultors i els pagesos que s'han queixat molt, però les embarcacions de pesca ja fa temps de que ens autogestionem responsablement de molta de la documentació i això és un tràmit que no veiem just, ni ara ho estan dient els pagesos, nosaltres ho avisàvem fa un temps enrere, però que és una de les grans problemàtiques. Hem de fer una sèrie de gestions i el problema és que te la fas tu i quan et fas tu la gestió automàticament qualsevol petit error la culpa és teva, automàticament la sanció va directa i és una de les línies
que els pagesos han plantat i que nosaltres crec que en el seu moment ens haguéssim tingut que plantar i dir que això no era feina nostra. Si l'administració no té la capacitat, el que no pots fer és derivar-la a que ho facin les embarcacions. I així estem. I veient el que han fet els pagesos, o el que estan fent els pagesos, vosaltres us plantegeu fer alguna cosa semblant? Nosaltres ja fa temps que plantejàvem de fer actuacions i molt amb la seva línia. Ens estem donant compte que ells, possiblement, el tema de la sequera els ha acabat de posar. Ha sigut l'última gota que ha acabat de vessar el got, segurament. Nosaltres, en aquest aspecte, no podem parlar exactament, no? El problema de la sequera sabem que és un problema generalitzat, però que d'una manera o d'una altra acaben sorgint, vull dir, els pagesos no només reclamen un pla hidrològic, reclamen moltes més coses. I tota la resta de coses que reclamen sí que van paral·lelament. Veiem que tot el sector primari en aquest aspecte anem tots iguals. Com els preus justos, per exemple, que sol·liciten uns preus justos. Bueno, està molt bé tenir una Europa amb un mercat lliure, però el que no trobem gens just és que ens arribi un producte que no compleix les mesures que nosaltres, la comunitat europea, ens obliga a complir i fer aquests esforços repercuteix que aquell producte s'encareix. El nostre producte és molt més car que altres productes que no tenen que fer tota aquesta sèrie de processos. Resulta que aquest producte que, a més, té entrada fora, es ven més econòmic i, postres, no ha tingut aquelles cures amb el medi ambient que tu has tingut. I això és el que ells troben injust i que nosaltres trobem injust igualment. Clar, és que com pot ser? Al final tu diràs, sí, però a mi m'interessa més comprar, i posaré un exemple de sardina, més fàcil comprar sardina per dir alguna cosa que arribi d'altres països que no comprar la d'aquí perquè la d'aquí és més cara. Però almenys la d'aquí està complint unes mesures amb uns tràmits i amb uns límits que altres llocs no tenen. Jo sempre ho he dit, que això s'ha d'equiparar d'alguna manera, ja sigui mitjançant, i ara et diré, no sé, uns impostos, aranzels, no ho sé, busquem la manera, però el que no pot ser és que els que més esforç fem siguem els que després no veiem repercutits un benefici a l'hora de portar el nostre producte als mercats. Es segueix veient una gran diferència de preu entre... I moltes vegades són empreses d'aquí que estan treballant fora d'aquí. I com pot ser que això passi encara? Doncs és perquè senzillament la comunitat europea tanca línies, el que és a dintre de les seves fronteres, i el que facin empreses que són, en aquest cas, europees, però que estan treballant fora del seu àmbit, no els importa i els dona tota la llibertat perquè puguin portar aquest producte treballat en una altra zona. Vull dir, hauríem de ser-ho suficientment conscients i coherents, i ara ja parlo més a nivell personal, més de Jaume, que no com a representant, El que tu estàs demanant amb els teus, has de demanar que tot el producte que tu t'entra de fora compleixi la mateixa normativa. I si no la compleix, aplicar-li un impost per equiparar aquesta diferència. Jo no dic que aquest impost el quedi a l'Estat, o podries repercutir precisament amb els mateixos productors que tenen aquest sobreesforç, li podries repercutir aquells impostos que poses amb aquella mercaderia de fora i retornar-lo com a ajuda amb el local. I seria una manera de compensar els dos preus. Però veus que cada vegada s'endureixen més les normatives europees i no veus repercutit aquest retorn amb el producte forani. Llavors aquí, per quan et dic forani, és fora de comunitat europea. Vull dir, això que a vegades diuen els francesos del producte espanyol, aquí sí que jo crec que no, perquè les condicions són les mateixes. Que en aquests moments tinguem una capacitat diferent a la francesa o a l'italiana per produir o per poder tenir unes captures més elevades, això no ha de ser un impediment pels seus mercats. Ara, sí que ho trobo normal, doncs, amb productes que vinguin de l'Índic, que vinguin de l'Àfrica, o que vinguin d'Estats Units, o que vinguin d'altres zones que siguin fora de la comunitat europea, això hauríem de buscar la manera de com jugar, almenys, jo t'he dit una fórmula, segur, però els grans pensadors són ells, que busquin quina és la manera, però sí que veig una fàcil repercussió de dir, escolta'm, aquests senyors no es controlen, i ara poso més l'exemple dels pagesos, no es controla ni el tipus de pesticides ni res del que es posa, i això que va entrant dintre de la cadena nostra. Amb nosaltres ens passa el mateix, vull dir, a vegades estem pescant en una banda del Mediterrani i els que pesquen en l'altra banda, aquests problemes no els tenen. No els hi controlen segons quines talles ni quin tipus de captures. Vull dir, nosaltres hi ha diferents arts de pesca que fa molts anys que estan prohibits. Com pot ser que països propers no estiguin prohibits? I sabem del mal que hi ha, no? Les famoses, jo potser soc perquè soc del gremi, però les xarxes fantasmes, aquestes xarxes que ocupen tants quilòmetres i que maten indiscriminadament tot tipus d'animals, si aquí fa més de 30 o 50 anys que estan prohibides, com és que això encara es permet que es pesqui? Tothom que treballi amb aquest tipus d'art, automàticament el seu consum hauria de ser local. Segur que si tu tens un art de pesca que pesca molt, però d'una forma
diguem, dubtosa, però aquest peix tu no el poguessis portar a una altra banda, deixarien de practicar, buscarien un art menys... que fos més selectiu, que matés només a les espècies que interessa i no que tingués. Vull dir, hi ha moltes maneres de poder treballar això, que passa que és molt fàcil actuar sobre els teus i despreocupar-te del producte que ve de fora. En tot cas, els pescadors, que també compartiu aquestes reivindicacions de la pagesia, també n'hem parlat de les ajudes, perquè quan hi ha vedes, us paguen l'administració? Bueno, ja t'he pensat que els treballadors passen a l'atur, les empreses reben una petita ajuda, però s'ha de llegir la lletra petita després de tot això. Aquestes ajudes moltes vegades estan sotmeses a una quantitat d'unes condicions que qualsevol persona, o sigui, les persones que van més justes o ho estan passant, han tingut un moment crític, ho estan passant malament, i perquè sigui tenen una multa de 3 euros que no han pagat de trànsit, ja no tenen dret ni a ajuda ni a descomptar d'això. I aquesta és una de les altres coses que moltes vegades han dit, bueno, mira, si jo tinc un problema econòmic i tu aquesta ajuda la perceps perquè Europa els hi paga. Diu, sou tants, us paga. Això són uns diners que venen de fons europeus marítims de la pesca i aquicultura, fons FEMPA. Aquests fons que reben d'Europa, ells els reben perquè hi ha una sèrie de pescadors. Si hi ha algun pescador que en aquest cas té alguna dificultat econòmica, ell aquests diners també els rep l'administració. El que podrien servir és per dir, mira, no et pago, però almenys et descompto part de la deuta que tens, que és una altra de les reivindicacions que sempre han estat presents, i flexibilitzar tot el que és passar tota la tramitació, perquè és eterna, haver de fer-ho tot, i com que ara està tan de moda que tu ho pots fer tot telemàticament i tu ho has de fer tu, doncs encara és més. Abans anaves allà, presentaves els papers i hi havia l'administració, que acabava de fer els tràmits i tot això. No, ara tu tens allà una pantalla de mar de maca, espavila't, i o bé pagues algun professional que t'ajudi, que també té un cost econòmic, o si no te n'ensurts i acabes entregant alguna cosa que no està al 100% perfecta, doncs automàticament perds aquella ajuda. I així anem, vull dir. És això que et deia de l'autogestió. És molt bonic dir-ho, però el que hem fet és arraconar la problemàtica, tu m'ho soluciones per mi, i en tot cas, com que ho has fet tu, si t'equivoques, el problema és teu. Ja, típic. És de les altres reivindicacions que feien molt els pagesos i que nosaltres ens trobem amb el mateix. Veus que tot el sector primari, jo he tingut la sort de poder parlar molt amb aquest tema mitjançant una de les tasques que feia recentment, i parlava molt amb pagesos i els paral·lelismes eren divertits, perquè dius, és el mateix. Vull dir, uns fem una cosa, els altres fem una altra, però som primer sector, els problemes són els mateixos. Déu-n'hi-do. Sí. Esperem que es pugui solucionar aviat. Esperem. Jaume Carnicer, gràcies per venir avui a Línia Blava de Canal Blau a parlar també de la veda de l'arrossegament i del palangre, i també d'aquests problemes que també pateix el sector pesquet, com també ho fa la pagesia. Jaume, gràcies. A vosaltres per donar-nos aquest petit moment per poder ampliar la nostra veu. Moltes gràcies. I tant, important també donar veu al sector pesquer. Gràcies, Jaume. I nosaltres fem una petita pausa per la publicitat i ara tornem. Avui parlem del món coral perquè els ribetans Meritxell Tarragó i David Puertas publiquen aquest llibre, 100 coses sobre el món coral, i per conversar sobre aquesta nova publicació tenim amb nosaltres els dos autors. Què tal, com esteu? Bé, molt contents. Encantats d'estar aquí. Il·lusionats o què? De presentar nova publicació. Molt. Sí, la veritat és que fa molta il·lusió. Sempre que treus un llibre fa gràcia. Fa molta emoció, però en aquest cas jo crec que és una mica especial. Sí? Per què especial? Perquè hi estem molt ficats en el món coral, especialment la Meritxell, i hem explicat coses molt des de dintre. Jo sempre he fet moltes coses de documentació musical, així com a expert des de fora, explicant el que diuen els llibres i el que històricament està documentat, però en aquest cas hi ha molt d'estómac. D'estómac? Ara ho anirem veient, perquè són 100 coses sobre el món coral. Entenc que són 100 coses desconegudes, o 100 coses desconegudes pels lectors, o per la gent pròpia del món de la coral? Jo crec que no, jo crec que totes les 100
podríem dir, que són conegudes per tots, però potser no estan d'una forma conscient. Aquí estan organitzades i estan focalitzades. I llavors, segurament els lectors, siguin cantaires, siguin directors, siguin familiars de cantaires, que hagin viscut experiències en els sopars, que han explicat històries respecte al món coral, quan es llegeixin, ah, clar, ja sé de què va això, però està escrit, que a vegades sabem moltes coses, però no les hem dibuixat, i aquí estan dibuixades totes. Dibuixades? És a dir, en quin sentit? Estan molt delimitades, o sigui, són emocions que tenen forma i que jo crec que connecten en molts casos, tant en cantaires com en directors, perquè les hem viscudes. Jo les explico des de dins, des de la meva pròpia experiència, amb la meva alegria o amb el meu moment de por o de dubte, perquè n'he passat de molts, però jo sé que des de la meva experiència personal es podrà extrapolar a qualsevol. Clar, el llibre justament parteix de la teva experiència personal com a directora de corals. Sí. Què explica exactament en detall aquest llibre, aquesta publicació? Jo crec que explica tot. Jo quan vaig començar a dirigir cors, vaig començar a buscar bibliografia per assabentar-me, no? Com funciona una coral, com s'ha de pensar un concert, com és un dia a dia d'aquesta feina, no? I no me'n vaig trobar cap. I llavors vaig pensar, no passa res, doncs vas aprenent sobre la marxa. I vaig anar fent assajos, i vaig anar gravant midis per estudiar les cançons, vaig fer assajos per cordes, vaig pensar un programa d'un concert, vaig buscar instruments, i em vaig anar trobant amb coses, entrebancs, que em van fer aprendre. I moltes vegades, molt sovint, jo deia, això t'ho has d'apuntar, Mary, per què? Perquè et servirà per altres concerts, per altres ocasions. I anaven passant els anys i mai trobava el moment d'agafar un bolígraf i prendre nota. I feia un parell d'anys o tres aquesta sensació de per què no ho escrius, per què no ho ordenes, tot el que t'ha passat, tot el que has après, d'una forma poc acadèmica, perquè ha estat molt viscuda, però a base de prova i error has anat traient conclusions, posa-les en un llibre, perquè segur que molts ens hi hem trobat, molts directors ens hi hem trobat amb això. I és el llibre que a mi m'hagués agradat llegir fa 20 anys, quan vaig començar amb els cors amateurs, perquè havia dirigit cors infantils, però no cors d'adults, i és el llibre que m'hagués agradat trobar, que parli de tot, des de com pensar un grup de WhatsApp, com pensar un programa que estigui ben hilvanat i que tingui una energia que vagi continuada, com triar els músics, en què has de tenir en compte, si tens instruments elèctrics o si tens acústics, les sales del concert, com canvia l'acústica, bueno, tot. Així que parla d'una bola gegant. Per tant, podria ser un manual per iniciar o per fer una nova coral? Podria servir com a manual? Bueno, jo crec que manual no seria un manual, però sí una guia, una aproximació. Jo crec que algú que ara mateix digui, m'estic plantejant això de dirigir cors amateurs, vaig a llegir-me aquest llibre, es farà una bona idea de què ha de preparar, de què es trobarà, de la feina que ha de fer, de la implicació, de què suposa tenir entre mans no només partitures musicals, sinó persones que pensen, que senten, que també tenen els seus neguits, les seves alegries, com gestiones tot això, no? I penso que és una guia. Clar, hi ha una qüestió que és molt tècnica en la direcció de cors, o fins i tot en el cantar. Ningú aprèn a cantar llegint un llibre, i evidentment ningú aprèn a dirigir llegint un llibre. Però sí que és veritat que quan tu vas als cursos de direcció coral, que t'ensenyen moltíssimes coses d'anàlisi musical, de tècnica, de gest, de respiració, hi ha moltes coses que no te les expliquen, que són el dia a dia el que et trobaràs en una coral. Aquella persona que sempre vol estar davant, aquell que sempre arriba tard, aquell altre que desafina. Però és que no hi ha manera. I llavors què passa? Bueno, és que hi ha moltes maneres de treballar-ho, perquè tot té arreglo. Bé, quasi tot té arreglo. Que vull dir que... Que surt en un capítol. Això no t'ho expliquen. Perquè, esclar, perquè se suposa que ja t'ho trobaràs, no? És una mica com quan et treus el carnet de conduir, que fas unes quantes coses, però després condueix, no? És quan et vas trobant i vas resolent i vas veient, i l'experiència, sobretot l'experiència, fa que puguis tirar endavant. I jo crec que aquest llibre recull això, recull 20 anys d'experiència, d'haver-les vist de molts colors, i a més, clar, el llibre me'l van encarregar a mi, i jo de món coral, home, sé de què va i per això hi he escrit, però no tinc ni de lluny l'experiència des de dintre que té la Meritxell. I clar, com que ell escriu molt bé,
comencem per aquí. Dirigeix molt bé, això està clar, però aquí l'examen no s'hi dirigeix. Aquí l'examen és com ho ha explicat tot això. I ho ha explicat superbé, perquè la gràcia està en que cada capítol el que fa és parlar d'alguna experiència personal, a vegades allunyada del món coral, experiències, no sé, de la vida, i portar-les al món coral. I com les experiències de la vida, qualsevol cosa que et pugui haver passat, en el món coral també passa i t'ajuda a prendre decisions, a reflexionar. I... Bueno, ens ho hem passat bé, escrivint-lo, ens ho hem passat bé. Quina experiència, doncs, així, curiosa? Des d'un partit de futbol? Home, la del futbol és boníssima. Què vol dir un partit de futbol? Que vau muntar un partit de futbol amb la coral? No. Jo jugava a futbol i es pot explicar l'anècdota? Sí, avui dia tothom parla del futbol femení, però fa 25 anys no se'n parlava. No, vam ser un equip pioner de futbol femení i jo vaig apuntar-me perquè m'agradava molt l'esport i també m'agradava ser pionera en algú que fos femení. Ja tenia aquesta energia. Jo sempre fèiem els entrenaments i arribava tard, perquè donàvem voltes al camp, i escalfàvem, i ens passàvem la pilota, i els últims 20 minuts era quan jugàvem. I a mi el que m'agradava era jugar. Doncs va arribar el primer dia del partit, el primer que jo vaig assistir, jo en teoria no havia de jugar, però es va lesionar una companya, i 20 minuts abans hi vaig sortir jo a fer-li el relleu. Em va tocar cobrir la banda lateral, i vaig estar per la banda corrent 20 minuts. I el meu cos no va aguantar. Vaig començar a veure esborrós, o sigui, no veia bé el marcador. No. Vaig començar com a mig caure, l'entrenador em va dir si necessitava relleu, li vaig dir que no volia canvi perquè jo volia aguantar com la que més, i veia que faltaven 2 minuts, 1 minut 59, 58, i cada vegada més borrós, i recordo que vaig sentir el doble xiulet de l'àrbit, i quan vaig tornar a obrir els ulls estava ja a la banqueta dels vestidors, que m'estaven ventant, amb les cames aixecades, i m'havien preparat aigua amb sucre. Havia tingut una baixada de sucre. Llavors, això em va fer entendre que era important anar als entrenaments, i escalfar, i estirar bé, i preparar el cos pel que després seria jugar. I això després ho porto en el món coral, a les vocalitzacions, perquè sempre en els assajos hi ha una primera part que vocalitzen, que escalfen, que estiren, que fan exercicis, i que a vegades pensen, però per què haig d'escalfar la veu si jo porto parlant tot el dia? Sí, però quan parles no la utilitzes igual que quan cantes, no? Doncs com això, doncs pot sortir una assignatura de la universitat, pot ser la Carme Ruscalleda, pot ser l'Abril, la meva filla, quan l'envio a comprar... Poden ser moltes coses que a mi em passen en el dia a dia i després les relaciono amb coses del món coral. Clar, de fet, en cada una de les parts introdueixes una situació d'aquestes personals, no? per entrar després en el sí. tema pròpiament a la coral. Sí, perquè jo m'ho vaig plantejar. Què faig? Explico què és una vocalització i ho vaig trobar com poc interessant perquè hi ha moltíssima gent que en sap molt i que segurament ho escriuria molt bé. Com s'ha de fer una vocalització, com s'ha de preparar el cos, i jo no volia ser tan tècnica, jo sóc una persona més vivencial, llavors, per què no parlo de coses? Tothom ha vist un partit de futbol, tothom ha fet un sprint en algun moment, no? O ha participat en alguna marató, en alguna cursa, tothom sap de què li parlo, no? Quan ha tingut dolors musculars, quan s'ha fatigat, llavors, per què no parteixo d'aquí, no? Tothom ha anat a un restaurant sí. i ha demanat un menú i ha dit, carai, avui m'ha sentat molt bé el menjar, per què? Doncs perquè segurament estava molt ben conduït, no? El primer plat, el segon, les propostes que ens feien, no? I per què no partim de coses que poden ser molt conegudes per la gent i me les faig venir bé al món coral. I penso que ha estat una bona proposta. L'altra cosa és que a Catalunya es calcula que som 30.000 cantaires amateurs. 30.000? Jo crec que som més, perquè el còmput sí. es fa a partir de les corals que estan registrades o censades o a la Federació Catalana d'Entitats Corals, altres federacions, els cors de claver, tu fas un llistat i et surten 700 corals. Però hi ha molts cors que no apareixen en lloc. Per tant, moltes corals escolars, corals d'empreses, corals d'esglésies... Per tant, som moltíssims els cantaires amateurs. Jo el primer. Amateur vol dir que no ens hi guanyem la vida amb això, que cantem tal com raja. I que quan vas a l'assaig li fots pel dret i aleshores la directora et diu... Un moment. No és que et faci una classe de cant, perquè hi ha corals que sí, que fan un dia d'assaig i un dia de classe de cant. Això és perfecte, perquè aleshores aquell cor va agafant una qualitat, tot plegat. Però així com jo,
amateurs, doncs això, com a mínim 30.000. I vam pensar, home, només que 29.000 el comprin, no, ja, això és veritat. Ja estaria bé. Però és veritat que tothom veurà aquí coses que li han passat. Perquè els cors n'hi ha de més bons, de no tan bons, i els que fem el que podem. Però cantar, al final, és un art. I el que vius cantant no és el mateix que vius fent una altra activitat. I aleshores hi ha molta sensibilitat, hi ha molta comunió. Fer-ho conjuntament és una de les coses màgiques que té el cantar. Clar. Aquí també ens preguntem si cantar et fa més feliç. Bueno, hi ha coses que ajuden, hi ha coses que ajuden. Sí. Clar, doncs és com que una coral, no? És com que formes la teva pròpia pinya, el teu propi grup, no? D'amistats, també. Sí, jo li dic gran família. És una família, de fet, jo penso. Més que amics, perquè es comparteixen moments molt íntims, moments d'atenció, també, quan hi ha el concert, i els afrontem junts. I jo els hi recordo sovint abans del concert. No patiu, perquè estem junts. Mm. I aquesta sensació la tens, perquè surten i tothom canta alhora i tothom entra alhora, i si tens dubtes saps que el teu company ho farà i t'ajudarà. I llavors això crea un vincle molt especial, molt, molt familiar. És un vincle. Sí, és maco, perquè ella, per exemple, dirigeix la coral Moixaina de Vilanova, i clar, són gent que fa molts, molts anys que canten junts. Mm. Ara celebren el 40 aniversari. Sí. 40 anys 40. Ja són molts. Sí, sí. El que no en porta 40, perquè tampoc n'hi ha tants que en portin 40, però en porta 10, en porta 15 o en porta 20. Són molts anys cantant junts, no? Clar, això no és només que quan proposes una cançó et diuen, sí, home, aquesta ja l'hem cantada, sinó que et diuen, te'n recordes que vam anar a aquell viatge que vam fer? És a dir, que hi ha tota una vivència. Sí. No és només cantar. Realment el món coral té alguna cosa més. Però tot aquest mes ho fas al voltant del cant, que és una cosa realment molt maca i màgica. Màgica, perquè quan de sobte allò sona bé, et quedes molt a gust. Què és el que fa que soni bé? Aconseguir, per exemple, que una persona que desafina acabi sonant en conjunt una cosa bé, en sintonia, no? Sí, aquest és el gran treball, d'acabar afinant. Jo crec que la clau està en que s'escoltin. Oblidar, o sigui, som individus tots, però que formem part d'una cosa més gran, allò de que un més un és més que dos, i escoltar-se, ser capaç de cantar una nota escoltant el que estan fent els altres companys i trobar aquesta relació. I realment la música es troba aquí, en la relació entre les notes que cantem. El meu mestre, me'n recordo que va explicar una cosa molt bonica, que deia que la música no està en les notes, sinó en la relació que hi ha entre elles, com l'amistat, com l'amor, com totes les grans emocions que entendríem avui. No és que tens un amic i jo sóc una amiga, sinó quina relació establim amb aquesta persona i ja genera l'amistat, no? Quina relació hi ha entre aquestes persones ja genera l'amor. Doncs amb la música passa igual. Quina relació hi ha entre aquestes notes? Doncs quina relació estem fent entre tots? I llavors sorgeix la música. Mm. És així. La disposició entre homes i dones, també expliqueu que en una coral no sempre és la mateixa. Per què? Depèn del repertori, depèn també de la quantitat de cantaires que tingui cada corda. Potser hi ha cors que acostuma a passar que hi ha pocs homes i potser es posen més als extrems perquè s'escoltin més. A vegades també és un tema de l'exigència del repertori. Si poses els baixos al darrere de les sopranos, ajuden molt a les sopranos a aguantar bé l'afinació. A vegades, si canten repertori més senzill, en el que sopranos i contralts doblen sovint, se les posa juntes. Depèn molt de quin tipus de cor i quin tipus de repertori estàs afrontant. També si cantem amb orquestra, que llavors intentem respectar, doncs que si tenim violins, sopranos estaran tocant violins i baixos estaran a prop de contrabaixos i violoncels, no? És una mica com, què ens acompanya, cantem a capella, cantem amb instruments, quina agrupació tenim, quants cantaires tenim, com sonen i quin repertori fem. Vull dir, sí, sí. Una quantitat de variables que fa que decidim, doncs tenors aneu al darrere de contralts, o aneu a davant, o us poseu als extrems, o us poseu així. Mira, un exemple perfecte de què és aquest llibre. Si busques una resposta, crec que no la trobaràs. Perquè el que sí que trobaràs és que la varietat, la diversitat és diària. Hi ha un capítol molt simpàtic que parla de la NASA. La NASA, quan fa les proves aquestes per enviar gent a Mart, que sí, recreen l'atmosfera de Mart o les condicions de vida que hi haurà allà. Clar, després, quan els enviïn allà, esperem que l'hagin encertat, no?, a l'hora de recrear una mica. Doncs amb els cors això és inviable. Tu assages en un local
que mai té res a veure amb el lloc on faràs el concert. Mai. Perquè pot ser una església, pot ser un pavelló, pot ser un lloc molt petitó, pot ser un auditori, pot... I aleshores, clar, com ho fas, això? El llibre tampoc t'ho arregla. Simplement et diu, treballa, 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 i sobretot sigues dúctil, tingues recursos. Aquí la gràcia és en tenir recursos, perquè potser hauràs de canviar la disposició de la gent perquè se senti millor en segons el lloc on estiguis. De la sala. Això són com les graies, per exemple. Sí, bueno. Que depèn d'on... Exacte. Que és un altre món, però depèn d'on es posin a tocar, són d'una manera o d'una altra. Sí, sí, és tal qual així, sí, sí. Abans has parlat de la Carme Ruscalleda. Sí. No sé, la cuina de la Carme Ruscalleda... És que és com això del futbol, no? Que intento parlar de com ha de ser un programa de concert que funcioni, perquè els cantaires s'ho passen molt bé als assajos i cantem i fem repertori variat, però sempre els dic que hem de tenir en compte també el públic que ens escolta. Quin tipus de públic tindrem? Què creieu que els agradarà escoltar? No? Perquè, de fet, cantem també pel públic, perquè passin una bona estona compartida amb nosaltres. I llavors a mi la Carme la vaig sentir per la ràdio, molt interessant tot el que deia. Explico l'anècdota també? Explica, explica. Caram, desvalorem. Mira, si hem explicat dos capítols, en queden 98. Clar, perquè són... Sí. Doncs un dia tornava en cotxe i estava la Carme explicant que ella era feliç quan cuinava, però era molt feliç quan els seus comensals també ho eren, no? I explicava que a vegades s'havia trobat que en el seu restaurant entrava gent, tenia un restaurant a Sant Pol de Mar, no sé si encara hi és, però entraven i potser venien neguitosos a la feina, havien de resoldre temes que eren molt seriosos i una mica delicats, i que començaven tensos, però mentre anaven menjant amb un bon vi, un menjar ben fet, ben cuidat, que no et pesa, que t'entra fàcil, que no ens acabes sent feliç, no? Fins i tot explicava una parella que potser estan malhumorats, estan amb una mica de tensió i acaben demanant una copa de cava, no? Com el menjar pot fer que siguem feliços, i com un bon menjar estar en un restaurant que t'atenen bé, que ja el soroll està ben controlat, que la música no està molt forta, que et porten el plat que fa goig veure'l, et va generant felicitat, i quan et genera aquesta felicitat veus les coses d'una altra manera. I llavors jo vaig pensar, doncs un programa de concert ha de ser això també, ha de ser un menú, ha de ser un ordre de programa que generi aquesta felicitat a la gent. No posarem coses que siguin molt difícils al principi, deixarem les coses més alegres pel final, no? També pensar en aquest públic que marxi content, perquè al final fer feliç és el que pretenem tots, eh? Venint a cantar, jo dirigint els assajos i el públic venint a escoltar el concert. Déu-n'hi-do. No, és molt interessant. Per tant, ens has explicat dues anècdotes de les altres 98 que... Sí, falten 98 que... Però no tenim temps d'explicar-les. No, no tenim temps per explicar-les, perquè és important que les persones que els hi creï l'atenció, doncs que el puguin aconseguir. Per cert, on es presentaran els llibres, aquest llibre? Sí, comencem aquesta setmana a la llibreria Ona, a Barcelona. I després fem algunes presentacions a Ribes, a Sitges... A Vilanova la fem el dia 14 de març, a les 8 de la tarda, a l'Auditori, a l'Auditori d'Eduard Toldrà, i allà hi participarà la Coral Moixaina. Que diguem que aquesta és la gràcia de les presentacions que farem. A cadascuna de les presentacions hi haurà una coral diferent. I els farem cantar, clar, ja que els tenim allà. Però no és un concert. Ja parlarem del llibre, explicarem, i algunes d'aquestes anècdotes, doncs, la Meritxell les podrà exemplificar amb un cor sencer allà, cantant. I com us heu dividit la feina del llibre? Bueno, l'ha fet tota ella, jo només poso el nom. No, que un dia ens vam asseure i vam dir, va, doncs anem a parlar de temes, deixem anar, pluja d'idees, i vam començar a fer guions, i sobre aquells guions, perquè jo sempre crec que tot el llibre el podíem haver escrit, tant un com l'altre, i hagués estat un llibre diferent. Llavors, jo soc més emocional, no? Soc una persona més que parteixo de l'emoció, i ell és una persona que a l'estar dedicat a la divulgació, doncs ha hagut de fer textos com més documentat i és més formal. I llavors, en les temàtiques que demanaven una mica més de rigorositat o d'ordre, potser, no? Aquestes m'han tocat a mi. Sí que és veritat que quan vam començar a fer la llista vam arribar bé a 70, 75 coses. Arribar a 100 ho vèiem complicat.
però després, sí, quan et poses a escriure, clar, jo ja n'havia fet algun de llibre d'aquests divulgatius i aleshores ja sé com anava, no? I el que li va passar, sobretot amb la Meritxell, és que ella escriu llarg. Sí, ella jo necessito llarg temps, i aquí no em donen espai. I, escolta, un capítol són, no sé quants, 3.000 caràcters. I plantejava el capítol i ja em portava 5.000. Sí. I aleshores, clar, això va ser una feina d'anar... Bueno, no passa res, gràcies a això vam arribar al 100, perquè es tractava d'anar trossejant i ja està. Però no va estar molt bé, perquè després se'ns acudien coses, ostres, això, i qui ho farà? Ah, doncs aquest fes-lo tu. Ah, doncs això ja ho faré jo. I anàvem jugant. Sí. Tot i així, ens les llegíem. Jo escrivia un capítol i li llegia i em deia, doncs sí, per aquí ve, aquí potser t'has implicat massa, aquí potser ho has d'enfocar d'una altra manera, que s'entengui millor, perquè a vegades jo les entenc molt bé les coses perquè les he viscudes i les tinc molt presents, però potser algú que ho llegeix de fora, com podia ser ell. I també ho fèiem a l'inversa, m'ho llegia, aquest tal, posa-li una mica de tu, sí, posa't, implica't, opina, fes-ho com més personal. N'hem fet més de 100. Ens l'hem jugat, sí, sí, n'hem fet més, però... I després n'hem eliminat alguns. Hem bueno, me'ls ha eliminat, bàsicament. Sí. Déu-n'hi-do. Bueno, en tot cas hi ha aquestes 100, les 100 que per vosaltres eren les millors de les més, de les altres 100, ai, de les més, de les més, sí, coses sobre el món coral que, sí, que havíeu escrit. En tot cas, aquest és el llibre. Gràcies a Meritxell, David, per venir avui a Canal Blau. De res, a vosaltres. A presentar-nos aquestes 100 coses sobre el món coral. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Vinga, i avui saludem a la sitgetana Ona Almirall, que està recent graduada, com aquell qui diu, en medicina per la UAB. Ona Almirall, què tal, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Ara d'aquí res, o sigui, d'aquí 3 dies farà un mes que vas fer l'examen MIR. Efectivament. Ara més tranquil·la, després de l'examen MIR? Home, sí, és una sensació molt estranya. Sí? Ara mateix, per mi, és com si hagués passat un any, quasi. O sigui, un any? Jo feia una setmana que l'havia fet i per mi havia passat una vida sencera. Clar. O sigui, és un canvi brutal. Encara m'estic adaptant al tema de despertar-te sense despertador i aquestes coses, i de poder estar al sofà mirant una sèrie. Sense estar pensant allò de dir... Exacte. Però molt millor ara. En pau, sobretot. Estàs contenta de com et va anar? Sí, al final sí. La veritat és que tant l'examen com la preparació va ser molt dura. Sobretot el dia de l'examen el vaig trobar bastant complicat, molt específic, i vaig sortir amb una mica de males sensacions, però suposo que també pels nervis i per tot el que envolta aquell dia, que també et fa distorsionar una mica la realitat. Ara que han sortit les notes provisionals, estic contenta. Sí? Bueno, això és positiu, suposo. Sí, sí. O sigui, en principi, si tot va bé, doncs podré escollir especialitat a Barcelona. A Barcelona? Que jo em volia quedar per poder seguir vivint a Sitges. Mm. O sigui, prioritzava més quedar-me a Barcelona que marxar a qualsevol altre lloc d'Espanya. Quina idea tens d'especialitat? Realment, el que m'ha passat és que jo durant la carrera no ho he acabat de tenir mai molt clar què volia. He anat canviant una mica. Sí que ara, des de la preparació del MIR, em derivo més cap a neurologia. Mm-hmm. Però també tinc altres que em ronden el cap, llavors quan fem la visita als hospitals suposo que m'acabaré de decidir. Què vol dir visites als hospitals? És a dir... Fan com una jornada de portes obertes, com farien les escoles. Val. Els hospitals fan jornades perquè els futurs residents podem anar i t'expliquen el servei, t'expliquen condicions de la feina, t'expliquen el sou, i en funció d'això acabes decidint una mica més. Mm-hmm. Però en tot cas és neurologia, eh? La teva idea principal? Per ara sí. Per ara sí. I si no què? Si no, quina altra opció? La veritat és que durant la carrera vaig com estar tantejant unes quantes, perquè com que vas rotant per molts serveis, uh-huh, vas veient, i clar, quan fas el MIR llavors se t'obre un món de possibilitats que, yeah, potser durant la carrera no plantejaves. També m'agrada trauma, uh-huh, traumatologia, otorrino, algunes així que són ni molt quirúrgiques ni molt mèdiques, que és un entremig, perquè tampoc cirurgia 100% tampoc m'acaba de cridar l'atenció, llavors algun mixt o més mèdica com és neurologia, doncs seria el que m'agradaria. Com funciona a l'hora d'escollir l'especialitat? Ara dius que teniu unes notes provisionals, quan surten les definitives i quan heu d'escollir l'especialitat que voleu? El tema és que normalment el pla és que un mes després de l'examen surten les provisionals. Aquest any no sé què va passar, que es va avançar moltíssim, i el dia abans de Carnaval ja van sortir les notes provisionals.
I llavors les definitives en principi surten 2 mesos després de l'examen. Llavors en principi finals de març, però com que s'ha avançat tot molt, potser és a principis de març. Llavors en aquell moment que ja tens la nota, realment et col·loquen en un ordre de llista. I el que queda número 1, que és qui ha tret la millor nota, és la primera persona que escull. I llavors tu has d'enviar una llista de les especialitats que tu vulguis, dient l'especialitat i l'hospital on ho vols fer, perquè va junt. I llavors et van mirant si quan arriba el teu torn queda aquesta especialitat, si no, passen a la teva segona opció, tercera, quarta, i així fins que t'assignen una. Això és com una mica com... És una mica com la selectivitat. Sí, abans es feia d'una altra manera, que a mi m'agrada més i que amb el Covid ho van canviar, que era que anava tothom a Madrid i llavors et citaven les 100 primeres persones de 9 a 10, les següents de 10 a 11. Llavors tu anaves entrant i anaves veient en temps real quines places faltaven i quines places quedaven i per tant et podies fer una idea més clara. Ara clar, has d'enviar la teva llista molt llarga, depèn de com, i en funció d'això de cop t'arribarà un dia i et dirà doncs t'ha tocat la teva opció 80, potser. Val. Llavors, clar, és una mica més complicat que si ho poguessis veure en el temps real. En directe. Clar, perquè doncs pots escollir i dius, ostres, ara crec que em decanto per aquí, no? Clar, perquè potser tu fas la teva llista i dubtes a vegades entre una més amunt que l'altra i no ho tens molt clar i potser en el temps, si fos en temps real ho tindries molt més clar. Però això amb la pandèmia ho van canviar i no ho han recuperat, la veritat. Clar, llavors... Has d'escollir entre aquestes llistes... Quantes persones s'hi han presentat al MIR? S'han presentat 12.000 persones. 12.000. Quantes places hi ha? I hi ha 8.700 places, més o menys. O sigui, hi ha unes 4.000 persones que es queden fora de... Ostres, de la plaça. Clar, portes 6 anys estudiant medicina, és el mig any del MIR. En quin moment vas decidir que tu volies ser metge? Mira, realment... Jo ho tenia bastant clar des de com primer de l'ESO, jo li deia a la meva mare, mama, jo vull ser metge, i la meva mare és infermera, i ella sempre em deia, no, el món de la salut no, on a que té molt males condicions de vida, al món de la salut no vagis. I jo li deia, no, que jo vull ser metge, i al final, mira, vaig seguir amb la mateixa idea fins a batxillerat, i ara està contenta que sigui doctora, però al principi ma mare no volia que jo estigués en el món de la salut. Però per què t'agradava tot aquest tema de la salut? Saps d'on et va venir aquesta motivació? Realment, clar, és que ja et dic, des de molt petita, que era com que, no sé, jo em veia doncs, amb tot el que envolta el món de la medicina, a mi em cridava molt l'atenció poder comprendre... doncs els processos del teu cos, el perquè de les malalties... Jo soc molt curiosa i la medicina doncs, et respon moltes preguntes que se't poden plantejar al teu dia a dia, a tu i a la gent del teu voltant. Clar. I a mi això em cridava molt l'atenció, la veritat. No vinc d'una família de metges, al final ma mare és infermera, però després estic jo aquí. I tampoc és per haver vist sèries ni coses d'aquestes, que ara que hi ha moltes sèries del món dels hospitals i això, també fa que la gent tiri una mica cap aquí. I clar, són 6 anys de carrera, més aquest, com dèiem, aquest mig any més del MIR, pròpiament. Clar, són anys molt sacrificats, tot això, tots aquests 6 anys. Com ho has viscut tu? Bé, al principi fa bastanta por quan entres, et fan unes xerrades, com dient-te, la medicina és una carrera de fons, és com una cursa que costa molt veure-li el final, la veritat és que sí, i t'has d'adaptar com a aquesta nova vida. També tu vens d'un batxillerat, en principi, bastant dur, perquè si vols fer medicina, doncs també et requereix una nota de tall bastant alta, la selectivitat. Llavors, realment, si portes un bon batxillerat preparat, el primer any pots anar fent prou bé, però sí que tens moltes assignatures i moltes hores de pràctiques i això al final costa compaginar-ho doncs, amb el teu dia a dia. Clar, i en el cas teu, que tu a Sitges fas moltes coses, com ho has portat això també? Mira, al principi jo vaig començar i tenia bastanta por perquè, clar, jo deia, uf, potser he de deixar de fer moltes coses de les que jo feia, però al final realment jo tinc com les dues vessants, el que és la medicina i tot el que és la vida social del poble. I crec que jo no podria viure una sense l'altra. I tant durant la carrera com a la preparació del MIR,
he intentat combinar les dues coses, perquè crec que és molt important tenir els teus espais de desconnexió, els teus espais d'oci, encara que requereixi molt estudi, la carrera i la preparació, crec que desconnectar és molt important, perquè la part psicològica, al final, quan estàs davant d'un examen, potser et juga més de pes com estiguis mentalment que tot el que hagis pogut estudiar en aquell moment. Per tant, has pogut fer més o menys vida associativa. Sí, les èpoques d'exàmens han sigut més complicades. Clar, els Nadals, jo durant 6 anys no he tingut Nadal, i clar, eren molt complicats, no? Però, per exemple, a mi m'agradava molt anar al quinto, i el quinto es fa a les nits, doncs a les nits podia anar-hi perquè ja no estudiava. Era tot com buscar l'encaix una mica, canviar una mica els horaris i buscar els moments en què poguessis assistir a les reunions o organitzar-te per no perdre't festa major. Al final, jo he intentat organitzar-me molt per tenir les dues coses que jo crec que és el que m'ha fet estar prou bé mentalment fins al dia d'avui. I si hi ha algú, per exemple, que ens està, un noi o una noia que ens està veient, que està a punt per triar, jo què sé, entre medicina, infermeria, ser professor, jo què sé, qualsevol cosa. És difícil medicina o és constància? Jo crec que hi ha carreres que, objectivament, el temari és molt més difícil i molt més complicat. Jo, per exemple, les enginyeries les admiro moltíssim en quant als seus exàmens, la complicació que tenen, i medicina, jo crec que al final és molt dens, és més la densitat de moltes assignatures i molt gruix, que no pot ser tant la complicació del que t'estudies. Potser perquè al final, com que és el teu cos i són malalties, que algunes les has pogut viure de prop o no, t'és més lògic i t'és més fàcil entendre-ho. I potser altres carreres que no són tan lògiques requereix molta més comprensió que no pas la medicina, però sí que és molt dens i hi ha moltes vessants, i clar, t'has d'estudiar totes les especialitats i tot en 6 anys. Llavors, al final, sobretot el quart i cinquè any, que és on de veritat ja veus les especialitats com a tal, per mi crec que són els més durs, aquests. I durant aquests 6 anys, molta gent, no sé si amistats, t'han preguntat, escolta, que em fa mal el cap, allò, què tinc? T'ha passat, suposo, no? Sí, m'ha passat. Em va passar una cosa, i és que abans de que entrés a medicina, quan vaig fer la selectivitat i em van dir que la nota i que podia entrar a medicina, aquell estiu ja va haver-hi gent que em va enviar les seves analítiques. Ah, sí? Preguntant-me coses, i jo no havia ni entrat a medicina, clar, i jo els deia, jo sé el mateix que tu, no et puc ajudar. I realment durant la carrera també t'ho anaven preguntant, i clar, al final, ara quan arribes a 6è sí que ja tens com una visió global de tot, però quan estàs a 1er i 2è, realment de medicina no saps gairebé res, perquè són assignatures més globals. Llavors la gent et preguntava i tu sorties una mica com podies del pas. Ara sí que ja estic graduada, ara sí que em truquen i m'envien analítiques, m'envien citologies, m'envien de tot. Ara sí. En tot cas, ara deies, acabes de fer el MIR, d'aquí un mes farà un mes, aquest 25 de febrer farà un mes. El 20. Va ser el 20. Va ser el 20? El 20 de gener. El 20 de gener. Sí. Farà doncs aquest any que vas fer el MIR. La residència quan comença, tècnicament? Realment ara tot va bastant lent, perquè com que hi ha molts processos burocràtics i com que és tot Espanya i està centralitzat en Madrid, doncs les coses van una mica lentes. Llavors, a l'abril més o menys escollim, i a mitjans de maig és quan t'incorpores a l'especialitat. Però tu esculls a l'abril i la teva plaça, el teu correu on et diuen quina plaça tens, potser te l'envien a principis de maig. Llavors tens 2 setmanes per col·legiar-te, per buscar-te un pis si t'has de canviar de ciutat, i comences a mitjans de maig. Déu-n'hi-do. Pues Ona, que tinguis molta sort. Moltes gràcies. Bueno, l'elecció de la teva especialitat, i que puguis fer neurologia a Barcelona o la que acabis fent. Moltes gràcies. Gràcies per venir avui a Línia Blava, i amb tu, Ona, acabem el programa d'avui. Nosaltres ens retrobem la setmana vinent amb més Línia Blava. Gràcies per seguir-nos.